Avui us oferim el darrer capítol del curs de l'espai Dones de Ciència, que fem en col·laboració amb l'IDI Vell i amb els alumnes del Batxillerat Artístic de l'Institut de Bellvitge. Aquesta setmana us presentem una científica que treballa en cèl·lules mare i la seva aplicació en malalties neurològiques com el Parkinson. La nostra científica d'avui és especialista en cèl·lules mare i malalties neurodegeneratives. Especialment investiga els mecanismes moleculars i cel·lulars que provoquen malalties com el Parkinson de cara a trobar teràpies efectives. Aquesta dona de ciència volia des de ben petita ser metge. La seva vocació sempre ha estat dur bata blanca i treballar per millorar la salut dels pacients. Va estudiar biologia a Palerm, sempre amb l'objectiu d'especialitzar-se en biomedicina. Mentre cursava els estudis, s'integrà en el dia a dia d'un laboratori de recerca que investigava sobre el càncer. Més tard, s'instal·là a Milà, a l'Hospital San Raffaele, per realitzar el seu doctorat. Primer treballà en esclerosi múltiple i al cap de ben poc centrà la seva tesi en un camp de la ciència molt innovador, la teràpia gènica. Va posar tota la seva dedicació i passió a curar malalties neurodegeneratives pediàtriques de base hereditària. En aquesta època tan intensa, va fer recerca en laboratoris de Lausanne i Califòrnia. El seu doctorat esdevingué la primera prova bàsica de l'aplicació dels lentivirus, una eina per administrar gens amb caràcter terapèutic, en concret per poder tractar malalties hereditàries de dipòsit lisosomal al sistema nerviós. 10 anys més tard, els seus descobriments van constituir la base d'assajos clínics que van permetre l'aplicació de la tècnica en pacients. Posteriorment, va realitzar els seus estudis postdoctorals al Salk Institute de la Jolla. Des de llavors, centra la seva recerca en el desenvolupament del sistema nerviós i en el paper que poden tenir les cèl·lules mare del cervell a l'hora d'ajudar a curar malalties. Actualment és investigadora principal del grup de cèl·lules mare i malalties neurodegeneratives de l'IDI Vell. Al laboratori reprogramen cèl·lules de pell humana procedent de pacients per diferenciar-les a cèl·lules del sistema nerviós com les neurones i que serveixen de model per estudiar la malaltia del Parkinson. Un dels principals interessos del seu laboratori és descobrir quines són les alteracions que tenen lloc en les fases primerenques del desenvolupament del Parkinson per tal d'alentir al màxim la seva progressió. La nostra científica també és professora de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona, al campus de Bellvitge, i forma part de l'Institut de Biomedicina de la mateixa universitat. A més, el 2013 va guanyar una important beca del Consell Europeu de Recerca de la Unió Europea. L'any 2019 fou guardonada junt amb el doctor Àngel Raya amb el Premi Ciutat de Barcelona en la categoria de Ciències de la Vida. En reconeixement a la seva tasca investigadora, va rebre el Premi ICREA Acadèmia el 2020. La nostra científica és una apassionada de la recerca i de la vida. Ha hagut de superar entrebancs de tota mena i prendre decisions arriscades i difícils. Però ella destaca la sort que ha tingut de treballar amb equips de primeríssim nivell i en centres on es desenvolupava una ciència d'avantguarda. Pensa que les dificultats sovint provenen dels límits que ens imposem nosaltres mateixos i creu que els moments difícils cal prendre-se'ls com una oportunitat i un repte. Estem parlant de la doctora Antonella Consiglio.